L'establiment de l'estat d'alarma va deixar els escape rooms de les comarques gironines tancats al públic, just en un dels moments més àlgids dels jocs d'escapada. Amb tot, les ànsies de generar enigmes han portat a 6 sales, 5 de les comarques gironines i una del Maresme, a fer una versió online d'un d'aquests jocs. La història pren com a context la pròpia crisi del coronavirus i té com a fil conductor a un extraterrestre, en Lectex, que visita la Terra per recuperar la seva nau espacial i necessita l'ajuda dels humans davant del desconcert de la pandèmia. El joc es diu Colega d'onde està mi nave, que tracta sobre un extraterrestre, en Lectex, que en el seu últim viatge a la Terra es va deixar la seva nau, Crossa Nurbio, aparcada, però no recorda on. Per això ha vingut a nosaltres per demanar-nos ajuda, però no li posarem fàcil, així que també necessitarà de la vostra ajuda. Per ajudar en Lectex, només necessitaríeu tenir una compte a Instagram i visitar els 6 perfils de les sales que en formem part. D'aquesta manera podreu resoldre els enigmes que us proposem. El joc es va posar en marxa aquest dilluns a través dels perfils de les sales Escape Room i Skets. Exitus. Kiwi Escape Room. Time Escape. Escapis. Shall I Experience. El joc estarà disponible mentre duri el confinament de forma gratuïta. Podreu jugar amb amics o amb família, però heu de tenir en compte que els més petits necessitaran l'ajuda dels adults per poder aconseguir resoldre tots els enigmes. I entre tots els participants que aconsegueixin resoldre l'enigma que es planteja, es sortejarà una sessió a cada un dels escape rooms participants. Bona sort! Que comenci el joc!